Molt bona tarda, animals. Som dilluns i no un dilluns qualsevol. Ho sé, i sé que ho sabeu. Però sabeu què toca avui, oi? Avui toca l'objectiu. Toca continuar treballant i repassar què és el que hem estat fent amb la campanya de Twitch en català. Per als que sigueu nous en aquest món, concretament en el món d'aquest canal, doncs presentar-vos una mica de què va això. Mira, simplement tenim un objectiu ara mateix, és el primer que ens hem plantejat, i el que volem és que Twitch reconegui el català. Per això el que hem demanat és que permeti que les persones que creen contingut a Twitch puguin especificar que l'idioma d'aquell contingut és en català, perquè així al mateix temps incorporin a la cerca de vídeos de Twitch doncs un filtre, en el filtre d'idioma, doncs l'opció de català, perquè d'aquesta manera podrem fer que localitzar el contingut que creen una infinitat de creadors de contingut catalans a Twitch sigui fàcilment localitzable i per tant doncs els animi a continuar creant. No? Dit això, és el tercer vídeo, que no vol dir la tercera setmana, ara comencem la tercera setmana de l'objectiu Twitch en català i bé, aquesta setmana la veritat és que per ser el moment en què tanquem l'any i tot plegat, no podria estar més content de tot el que hem aconseguit conjuntament amb la gent de Gaming.cat i d'altres que ara us esmentaré. Val? Aquesta setmana passada amb el que m'he dedicat és principalment a escriure una nota de premsa per enviar-la als mitjans digitals ja sigui de notícies, actualitat o dedicats a l'entreteniment més importants de Catalunya en quant a tràfic, en quant a volum d'usuaris únics, i ja l'he fet arribar a tots aquests mitjans de diferents maneres, ja siguin els formularis de contacte que tenen, els e-mails que he localitzat i alguns fins i tot tenen algun apartat especial per enviar com notícies. I amb això que hem aconseguit? Doncs que Gaming.cat publiqués la nota de premsa, que ahir mateix, diria que va ser, el Tecnològic.cat publiqués també una entrevista que em van fer, que els agraeixo moltíssim, on parlàvem de tota aquesta iniciativa. I això què ha provocat? Doncs atenció, perquè ahir la tarda va ser un moment màgic, perquè mireu, ho miro de la pantalla, perdoneu-me que no us miri perquè no em vull deixar res del que m'agradaria destacar. Evidentment, que ningú se m'ofengui. Totes les repiulades que esteu fent, totes aquelles persones anònimes, etc. O sigui, us ho agraeixo infinitament i hem de continuar així perquè som aquests petits grans de sorra, torracollons que es posen entre els dits del peu els que fan que tot això es converteixi en una gran bola, en una gran massa i aquesta proposta arribi a tot arreu i a bon port, val? Perquè el que hem d'aconseguir és tenir molts vots a la petició de Twitch, que pels qui sigueu nous el trobareu just a sota a la descripció d'aquest vídeo. Val? Aleshores, o sigui, el nivell al que hem arribat després de la publicació al Tecnològic.cat d'aquesta entrevista és que, per exemple, ahir a la tarda teníem a Esther Franquesa Bonet. La coneixeu? Potser pel nom no, però si us dic que és la directora general de Política Lingüística del Govern de Catalunya, com us quedeu? Doncs ella va repiular la notícia del Tecnològic.cat. Gràcies a això, per exemple, en Germà Capdevila, editor de les revistes Guard i part del Consell Editorial de Nació Digital, entre molts d'altres mitjans, també va repiular aquesta notícia. Cultura digital, el butlletí de la Generalitat de Catalunya relacionat amb el sector de l'oci i entreteniment digital. Llengua catalana, que és el compte del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. O sigui, imagineu-vos la de seguidors que tenen aquests comptes, doncs tot això, bum, s'ha fet immens. I això en què ha repercutit? Doncs a veure, la veritat és que segur que ha ajudat, però jo crec que ajudarà al llarg d'aquesta setmana que ara comença, val? Perquè això va ser ahir. Aleshores, si la setmana passada tancàvem la votació amb 316 vots, deixeu-me actualitzar ara mateix el marcador, F5, i tenim 444 vots. És a dir, hem augmentat pràcticament en una setmana un total de 128 aproximadament, una cosa així. Per tant,
seguim a bon ritme, més o menys uns 130-150 vots que anem acumulant cada setmana. Per tant, no podem estar pas tristos amb això, sinó més aviat al contrari. Val? I ara, doncs, arriba el moment de treballar per aquesta setmana que comença. Val? Aquesta ha acabat molt animada, estic super content de com acabarem l'any amb aquesta proposta i què us vull demanar? Mireu, el següent pas involucra a tothom qui està veient aquest vídeo, val? Perquè el que us vull demanar és que com que tot això està funcionant molt via Twitter, sobretot, val? No sé, com que jo no tinc compte a Facebook, no sé si per Facebook hi ha gent que ho està movent i tot plegat, espero que sí. Però el que vull demanar-vos és que m'ajudeu a escollir el hashtag que utilitzarem per fer piulades referents a tot aquest tema, perquè així crec que potser ho podrem posicionar i farà més fàcil que totes aquelles persones que estiguin seguint aquesta petició amb atenció doncs, puguin localitzar la informació ràpidament, repiular-la, moure-la per les seves xarxes socials, els seus grups de xat, de Telegram, de WhatsApp i del que faci falta. Aleshores, què m'agradaria? M'agradaria una cosa molt difícil, val? És a dir, està clar que aquest hashtag ha d'incloure les paraules Twitch i català, sí? Però, clar, el primer que ens vindria al cap seria volem Twitch en català o Twitch en català. Però realment això no és el que demanem. No estem demanant a Twitch que tota la seva plataforma estigui traduïda al català, sinó simplement estem demanant que en els punts on es pot seleccionar l'idioma en el que emets o en el que cerques es pugui seleccionar català i ja està. Per què ho fem així? Doncs perquè realment és un canvi ínfim que han de fer la gent de Twitch i creiem que serà molt factible de que aconseguim l'objectiu. Aleshores, us demano que als comentaris deixeu les vostres propostes de hashtags per tal que entre tots n'escollim un. I cap a finals de setmana, divendres, dissabte, faríem una votació perquè entre tots escollíssim el que ens sembla millor per la proposta. Les regles, com menys llarg, millor, incloure la paraula Twitch, incloure la paraula català. Twitch català, sí, seria una opció, però no, aquesta no serà. Dit això, recordeu, sobretot, que fer difusió d'aquests vídeos, de les piulades, de les notícies que s'aniran publicant als mitjans i, en resum, qualsevol cosa que sigui fer arribar la petició a més gent és positiu. Per tant, us demano que seguiu treballant en aquest punt. I per acabar, està clar, no?, què he de dir? Avui acabem el 2018, l'acabem, jo crec que molt content, si més no en aquest punt. Sí que és cert que hi ha moltes coses a casa nostra que no van gens bé, però ens concentrem avui en l'objectiu, en aquest objectiu, perquè en tenim d'altres, i us desitjo que tingueu una molt bona sortida d'any d'aquest 2018 i, sobretot, animals, una molt bona entrada. Així que moltes gràcies per col·laborar i ens veiem demà!